La gent em diu, Boti, que seguís al davant, això. I la gent major, molta gent em diu, és que em remous els budells, perquè estàs contant unes coses que jo a ma abuela ja no li havia sentit cantar, això. También dirijo el taller de cortometrajes que tenemos en la escuela y del cual han salido los cortos preseleccionados a los Goya este año. Bueno, pues mis compañeros, como habéis podido ver, ya han grabado la batería, el bajo, las guitarras. Digamos, lo han grabado la parte que les tocaba y ahora, como siempre, la última pista me la dejan a mí, que es el tema de la voz. Ja venen els reis per la costereta i al xiquet li porten una caroteta, una caroteta, una caroteta. Ja venen els reis per dalt de l'altet i al xiquet li porten un bon borreguet, un bon borreguet, un bon borreguet. Ja venen els reis per allà pel Puig i al xiquet li porten cacau i tramús, cacau i tramús, cacau i tramús. Del nostre convidat s'ha dit que té una veu que sona a sec i a bancal, però també a horta i a secà. I afegís que també a ni de velada en el carrer i a Mareny. Ja ha estat a Cent Encontres, aquesta és la seva segona vegada i avui ens mostra el seu últim treball. Benvingut, Pep, a Encontres. Hola, bones, com va? Pep Jimeno Botifarra, el cantaor de Xàtiva, que ha venut 22.000 discos de música tradicional valenciana, que ne són, i sobretot perquè és música tradicional valenciana, i ara el que ens presentes és Botifarra a banda. Què és el que podrem trobar així, Pep? Ahí, un muntó de coses. Pues és una... Podríem dir que és una barreja del primer, del segon disc, i és en banda, perquè jo sempre m'ha calfat el cap en una cosa que dic que a quin poble de les nostres terres, de València, de Castelló, d'Alacant, no tenen banda? Ningú, no? Jo em penso que ningú, no? Entonces, pues bueno, cal dir que m'ha calfat el cap i dic, anem a mesclar la música culta en la popular, no? I bueno, jo crec que queda... Que ha funcionat, no? Sí, queda molt xula. A més, hi ha una gravació que per a mi és molt gran, que és de l'abuela Rosario, del poble de Canals, que tenia 94 anys quan li vaig gravar això, i està ahí cantant l'abuela Rosario, això és molt gran. És la que més aprecies. Sí. Avui estem així en el Gran Teatre de Xàtiva perquè així s'han presentat tots aquests discos, tots aquests treballs, i no sé si és com una espècie d'amulet o que t'agrada estar en el teu poble i en ta casa. Pues sí, m'agrada estar en ma casa i la veritat és que és un plaer estar així al teatre perquè cal dir que està lleig el dir-ho, però s'ha omplit sempre que ha vingut. La Botifarra rastra. Mira, per això serà. El que també diuen és que no has volgut anar a l'estudi de gravació, que tota aquesta música que ara estem veient així, en este nou disc, l'has gravat en la caseta, en el terrenyet que tens així, en el que sempre està allí en la seva aqueta, i que entre cançó i cançó li has d'anar a menjar als animals. Això és de veres? Sí, no és mentira, no t'han dit ninguna... Estàs ben informat, perquè ho vaig dir, jo dic, a mi és que tancar-me dins de l'estudi jo no en trobo, la veritat. I Pere Ródenas, que és el que va fer tota la gravació, va dir, pues no passa res, anem a la caseta i allí anirem. I a vesprades, feia un molt bon oratge també d'això. Ara els animals, això, orregues, tal, això. I en una setmana cal dir que ho van fer tot, de veres. És que si Mahoma no va a la muntanya... La muntanya va a Mahoma, al revés. Així n'ha sigut. Bueno, així hi ha una cançó que a mi m'agrada molt, que és la de El Casamiento, de la tia de Maria la Chapa, que està en castellà, que n'hi ha moltes cançons populars que estan en castellà, i això per què és? Bueno, pues això és un casament que va passar a últims del segle XIX, al poble no, a la ciutat de Sueca, i volien cantar-ho no, ho van escriure, una persona ho va escriure que volia que quedara millor en castellà, i vols que te diga alguna copleta? M'encantaria, sí. Pues no te ho cante perquè no tinc rondalla, però diu: el corral donde soparon, netejado a raspalladas, ya no le encabía más de elegante que paraba. Con tantas iluminaciones que de una cuerda penjaban, compuestas de pimentones que de un ansa se aguantaban. Hicieron para sopar 3 friteradas de ratas, con suquito y cuentitas y arremulladas con patatas. Y ni había quien un rote apagaba una candela y hacía más alborote que el tiro de una pistuela. Potser és perquè així se divertien, no? Pues sí. Pistuela, netejado, la manera de barrejar, no? Sí, barrejar el castellà en el valencià. I perquè la majoria de gent no sabia parlar el castellà, per supost. Les cançons que has anat recuperant, moltes d'elles tenen una funció. Sí.
Moltes no, totes. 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 Nosaltres, a les nostres comarques, a la comarca que toques, totes tenen una funció, com per exemple una jota de quintos, que els quintos quan se n'anaven a servir, una jota de ronda, rondaven per la nit a les xiques. Velatori? Velatoris, per supost. Per aquests xiquets es convertien... De la teua terra i els de la meva terra, que són preciosos, perquè els xiquets es convertien en àngels, i això, però la gent cantava, ballava, tot, els cants de batre, les cants de bressol, cants de llaurar, és que tinguem una borrada de coses, i totes tenen un significat, perquè cants de plegar olives, cants de plegar almeles, de tot. La veritat és que n'hi ha... I tot això en aquest trasbassament cultural, perquè són malaguenyes, són jotes, són fandangos, una barreja, les habaneres. Les habaneres, exactament. Nosaltres que estem, parles de la comarca de la Costera, estem en un punt que, clar, inclús els romans passaven per ací per anar a la meseta castellana i estem parlant també del segle XVII al segle XVIII, la gent de l'Andalusia, la gent de Múrcia, de la Manxa, igual com nosaltres anàvem allí a segar el blat, ells venien ací a segar l'arròs o a collir la taronja i entonces, claro, tota és una remena de moltes cultures i de moltes cançons. El que passa és que aquella gent quan ho cantava, cantava en castellà, però quan es quedava així, la gent, la majoria no sabien parlar castellà i ho cantaven. Conforme sabien. Per això tinguem malaguenyes, fins a la ciutat de Xàtiva té sevillanes. Hasta sevillanes n'hi ha. Per això dic jo molta barreja. I algunes d'elles molt verderoles. Bueno, algunes no, totes. Com cal dir que no podien dir-ho, doncs ho diuen cantant i a lo millor sonava més graciós. Sí. Soy Diana Rodríguez, jefa de producción de AMPA Studio. Nuestra productora se dedica a la animación desde el año 97. Y este año, orgullosamente, tenemos 2 proyectos preseleccionados a los premios Goya. Uno de ellos es The End, dirigido por Alex Cervantes, ¿vale? Que nos va a contar un poco su historia y de dónde viene la idea. Bueno, pues The End, la idea surge de un ambulatorio que está yo recogiendo los papeles de la maternidad de mi mujer y habían 2 abuelos, uno muy renegón y la otra recriminándole todo el rato que no fuese tan renegón. Bueno, de hecho, la señora era un absoluto encanto. Sí, además, el abuelo era francés, como en nuestro cortometraje. Entonces era muy curioso ver esa discusión y encima era hasta un poco tierna. Pues que sepas que te abrazo todas las noches para que no te olvides de mí. Técnicamente fue súper interesante la producción, o sea, implicaba una serie de retos muy interesantes. Sí, porque realmente Pierre, que es el personaje, va perdiendo un poco la memoria. Y queríamos hacer que la técnica fuese un poco eso, fuese todo un poco desdibujado, un poco acuarelado. Esto es la zona de trabajo de AMPA Studio y aquí se desarrollaron los 3 cortos de Usalcoco en colaboración con AIDO, el Instituto Tecnológico de la Imagen. Son 3 cortos que se han realizado en estereoscópico y han sido proyectados en un montón de salas por toda España durante aproximadamente unos 6 meses. El corto trata sobre 2 monos, uno más listo y otro más tonto, y el listo va enseñando al tonto a resolver los problemas que le van surgiendo. Soy Jaime Maestro, director de la Escuela de Animación Primer Frame, aquí en Valencia. También dirijo el taller de cortometrajes que tenemos en la escuela y del cual han salido los cortos preseleccionados a los Goya este año, ¿no? Entonces, bueno, uno de ellos es El vendedor de humo, el corto que hizo la segunda promoción de la escuela. Va de un fantástico personaje que va de aldea en aldea haciendo realidad los sueños de la gente. Y el otro cortometraje es Vecinos, de la tercera promoción de la escuela. Y habla un poco sobre la amistad y cómo muchas veces la perdemos sin recordar muy bien por qué pasó. Bueno, esto es el taller de cortometrajes. Aquí es donde se gestan un poco los cortos de la escuela. Como podéis ver, no se trata de un aula normal. Tratamos de simular un poco el lugar de trabajo que se encontrarán cuando salgan de aquí y si tienen suerte pues entrarán en un estudio de animación profesional. Yo soy Marta, he participado en el corto del vendedor de humo y la verdad es que ha sido una experiencia muy buena porque siendo 20 alumnos con poca experiencia en esto del 3D o casi ninguna,
es una satisfacción muy grande haber sido seleccionados a los Goya. El cantador de xàtiva, Pep Jimeno Botifarra, ha fet que les albades, les versades, les cançons que abans se cantaven en el carrer passen ara als escenaris, no només de la comunitat, perquè ha cantat en França, ha cantat en Itàlia i d'ací a poquet se'n va a Alemanya. Sí, fa 2 anys estaguérem a València i vingueren una parella d'estudiants que ens ho van nomenar. El que passa és que les coses de Palacio van despacio, no? Venen ara. Exactament. I enguany ens han dit que segurament anirem a I allí mos entenen? Entenen el nostre valencià? És igual. Jo te dic una cosa, que jo sent una cançó en xino, encara que siga, i si m'agrada, m'és igual, que conforme es cante. Jo crec que la música és universal per a tots, tant com les llengües que es parlen i es canten. Parlem ara d'això, perquè es diu que Pep Botifarra és un fenomen, no només perquè agrada a gent jove, sinó també perquè agrada a gent major i fins i tot per fer-nos una imatge a gent amb traje i corbata. Què té Pep Botifarra? Pues no ho sé, filla, el que ho sabràs la gent. Jo el que em trobo moltes vegades estranyat, no? La gent jove és el més gran del món, no? Perquè veus que els agrada i s'apassiona. Molta gent em diu, Boti, que seguís al davant d'això. I la gent major, molta gent em diu, és que em remous els budells, perquè estàs contant-nos coses que jo a ma abuela ja no li havia sentit cantar i això. I bueno, bé, no sé, em trobo... I gent en corbata, doncs també te'n podria dir, no sé, a Torroella de Montgrí van pagar 30 euros per veure Botifarra, que això són molts diners. És sorprenent, no? Sí, la veritat és que sí. Jo és que encara m'ho acabe, la veritat. I d'on ve això de Botifarra? És una curiositat. La pregunta del milió. El milió, sí. Pues el meu bisabuelo anava a una cantina que deien abans, no? Una cantina, eren llauradors, per supost, perquè en ma casa han sigut llauradors tota la vida, mon pare, m'abuelo, el meu bisabuelo, el meu tatarabuelo, tota la gent, i anava a almorzar a la Font de Norasco, que molta gent, potser si està sentint molt de xàtiva, ho sap on és, o on era, perquè això ja no existís. Anava a almorzar allí i tots els dies demanava pa i botifarra. I ahí està, la pregunta del milió. Ui, botifarra que li se va quedar. El que li agradava menjar, no? Sí, és el que li agradava, anar amb tu. En Botifarra, a banda, que és el quart disc que ara presentes, fas com una espècie de defensa del llaurador. Pot ser perquè la teva família era llauradora, igual que la meua. Sí, exacte. Tan malament estem imitat? Sí, la veritat és que sí. Ahir n'hi ha la granaïna de Montaverner, que nomena el tema de la taronja, que és que no es guanya cada dia pa postres, estan furtant-la i és molt fort, no? Jo penso que el llaurador, igual com els ramaders, sempre han sigut els més garrotejats i això. Jo crec que és injust, però a veure si puguem apanyar. Com ho apanyaríem en una cançó? Quina mos cantaries? Mira, vaig a cantar una de la meva comarca, per supost, del poble de Canals. I és una cançó, per lo que t'estava dient, que totes les cançons tenen un perquè. Esta és una cançó de quintos, quan els quintos s'anaven a servir i nomenen al pare Sant Antoni, que ja ve, ja d'ací 4 dies és el Sant Antoni. En Canals a Sant Antoni li tenen gran devoció, li fan parells i foguera, missa, cantar i bon sermó, missa, cantar i bon sermó. En Canals a Sant Antoni, ai, cinsal, al mig d'un bancal, i a la meua sogra li s'alça el brial, li s'alça el brial, li s'alça el vestit, tot això qui ho paga? El pobre marit. Qui te la va cantar? Qui te la va passar? Esta? Doncs jo he anat molt a Canyamars, que és un grup de danses del poble de Canals, i sempre es canta encara, i el tio Toni Raspa i molta gent l'han cantat. És una de les cançons de quintos més boniques que tinguem a la nostra comarca. Parlem ara de la recuperació d'aixes cançons, d'aixes dites, d'esbarbussaments, de tot això que és antic, que això ho fas tu anant a les cases, parlant amb la gent major, no? Ara saps què passa? Que vaig encara a parlar amb la gent major, però estàs cantant i ve la gent i en un paperet te'n porta, mira, això ho cantava ma abuela, mira, sense anar a les cases van portant-ho. Doncs sí,
Això va ser una recerca, estem parlant dels anys 80, vaig començar el 80-81, i vaig entrar en un grup que es deia el grup Sarau, de la comarca de la Costera, gent de tota la comarca, de Xàtiva, de Canals, de l'Alcúdia, de Llaunou, de la Torre d'en Lloris, de Genovès, i aquesta gent, per això, feia anar a recuperar a tots els pobles, i la veritat és que va ser una gran sort. I entonces va ser quan vaig entrar jo, i la veritat és que va ser els dissabtes per la vesprada i diumenges, diu, val més fer-ho que manar-ho, però moltes vegades molt a gust, de veritat. I càrrega a gust no pesa. Exacte. Una cosa que m'agrada és que totes les teves cançons tenen nom i malnom, perquè sempre o te l'ha passat la tia Blanca la resaora, o te l'ha passat Pepita la tomaca, és que són els malnoms dels pobles que se mantenen i que és una cosa que és molt d'abans, que jo crec que ara ja un poc està perdent-se. La veritat és que, sí, als pobles encara cal dir que potser les capitals, jo no visc a la capital, però jo crec que la capital potser s'ha perdut o està perdent-se, però en Xàtiva i per als pobles de la comarca encara la tia Blanca, la resaora, no sé, el tio Vicent Moreno, moltíssima gent, el tio Batiste Punches, que ens va deixar farà cosa de 3 o 4 mesos, que era una gran persona i molt bon cantador del poble de la Llosa de Ranes, no sé, la tia Tere la Monja, la tia Pepica, la Soldaeta, totes tenen, la tia Maria, la de la Torre, la Fornera, tots tenen... El seu malnom, l'apodo. Sí, clar que sí, clar que sí. És molt important la feina que estàs fent i no sé si te n'adones de que les persones que tenen aquesta tradició oral, que la tenen així, ja són molt majors i que estan ja faltant. S'han mort, exacte, vull dir que n'hi ha un poc de pressa per recuperar, no? Pues sí, la veritat és que sí, no s'han d'encantar, perquè això cal dir que va perdent-se, la gent va morint-se, és el que dius tu, tens tota la raó del món, tens més raó que un sant, que diguem per així, però la veritat és que va perdent-se i jo trobo que n'hi ha gent, com jo, i molta gent també, que estan lluitant perquè això no es perdi. Un embarbussament que no vols que es perga, vinga. Pues a veure, la mare se divina se picontina, tetra fills se picontines, el fill major diu mare semina se picontina, me'n vaig a Frenyà se picontenya, l'altre a Frenyà se picontenya, es troba un gas arbal se picontal, diu mare semina se picontina. Així tu un gas arbal se picontal per a que el fas en salseta se piconteta, la mare semina se picontina, agarra gas arbal se picontal i el penja en un ganxo, servanxo, se picostanxo. Va un gos, servós, se picontós i es menja el gas arbal se picontal que estava enganxat en el ganxo, servanxo, se picostanxo. I el fill de la mare semina se picontina li diu mare semina se picontina. I el gas arbal se picontal que estava enganxat en el ganxo, servanxo, se picostanxo, diu ai, ha vingut un gos servós, se picontós a menjar el gas arbal se picontal que estava enganxat en el ganxo, servanxo, se picostanxo. Si vens pins i xigraneres, de Bèlgida eres. Esta és de la tia Vicenta Maria del poble de Bèlgida, de la Vall d'Albaida. Com ho fas? Jo què sé. Somos Reverendo Mou, somos un grupo de Valencia, hacemos pop rock. Ahora mismo estamos ya terminando, dándole forma a uno de nuestros temas, uno de los 11 o 12 que estarán en el disco. Donde nos llevó la imaginación, donde con los ojos cerrados. La idea inicial la compongo yo en mi casa, en el estudio, y pues eso, traigo lo que es el tema pelado y solo acordes y algo de letra. Esa pequeña idea se trae aquí al garito de ensayo y a partir de ahí empieza lo que es a evolucionar el tema. En nuestro garito tenemos un poco los medios necesarios para lo que es la maquetación. Maquetación es pues un poco básico, ¿no? Batería, guitarras, bajo y voz y ver qué funciona. Vale, este es nuestro local de ensayo, nuestro sitio de producción, nuestro pequeño mundo. Hoy vamos a grabar Miedo. ¿Vale? Es un tema que va a salir en nuestro próximo disco. Para la grabación de las baterías vamos a poner un micro en cada instrumento, ¿no? En lo que sería el bombo, caja, tom, y tenemos unos ambientales que coge toda la batería, que pasa por la mesa y le pongo una base de claqueta para que podamos ir a un tempo y así trabajar en la maqueta. Sí, vamos a grabar batería y bajo para lo que es la maquetación. ¿Vale? Vamos a conectarlo y vamos a probar con los dos tocando. Dos y entramos, ¿vale?
lo que vamos a hacer es la grabación del resto de guitarras que tenemos programado. Vamos a enchufar, vamos a probar y vamos a seguir con que suene la batería y el bajo y mientras tocamos nosotros. Hacemos una toma de guitarras. En este caso me encargo yo también de la grabación y de tocar y a veces hay un lío aquí que no veas. Un cacao, ¿vale? Sí, estos temas venimos ensayándola durante varios meses, o sea, no surge de ayer y hoy estamos grabando y todo suena fantástico. Esto requiere trabajo y hemos estado muchísimas horas aquí en el local. Bueno, pues mis compañeros, como habéis podido ver, ya han grabado la batería, el bajo, las guitarras. Digamos, le han grabado la parte que les tocaba y ahora, como siempre, la última pista me la dejan a mí, que es el tema de la voz. Miedo a la oscuridad que no me deja ver, miedo al remordimiento de la gente, miedo a no tenerte más. Hacemos una mezcla, una finalización del proyecto, lo mejor que podamos nosotros, para ir al estudio, a un estudio profesional, hablamos con un productor, con un ingeniero de sonido y planteamos el trabajo para finalizarlo ya de manera profesional. Miedo a no tener valor y no poder serlo. No quiero guerras, no quiero despertares, quiero hacer el amor como los animales y aquí no tengo miedo en mi vertedero. El nostre convidat no creu que siga un fenomen, però quasi cada dia canta en un poble diferent, en una casa de la cultura diferent, en una processó, en un casament si fa falta. És Pep Botifarra i que canta, ja ho saben, però que no sap res de solfa. Gens. Com te l'apanyes? Pues no ho sé. Diuen que tinc bon oït i això serà. Pues, sempre m'ha ensenyat d'oït i anàvem a gravar, el que estava dient antes, anàvem a gravar i jo sentim meu en el casset i tal, i darrere d'una cosa o l'altra i així m'ha anat ensenyant meu. Tot d'oït? Tot d'oït. És curiós perquè, a més, sembla que estàs com en guerra amb les noves tecnologies. No fas ninguna lliga, vamos, perquè ni mòbil, ni conduïx, ni internet, vamos, localitzar-te difícil. Sí, la veritat és que jo crec que no em fa falta, la veritat és que vaig aguantant bé. En aquest tema jo vaig aguantant bé, no em fa falta res. I a la marxa, cal dir que si tinguera mòbil no em deixarien viure. Pues, bueno, els que criden a casa i allí sentadet parlen de les coses. Per a poder localitzar n'hi ha que tocar-li de 3 a 3 i mitja, vull dir, ni abans ni després, perquè si no ja no el localitzes, eh? Així no és, així no. O sigui que difícil està la cosa. Bueno, en tot cas, tens 4 discos en el mercat, 22.000 còpies estan venudes i segueixes treballant per l'Ajuntament de Xàtiva com a ferrer. Ferrer, sí. Bueno, ferrer, la meva feina és ferrer. El que passa que, clar, on treballo jo és manteniment, no? Igual pots ser fuster que ferrer, que muntador d'entaulats, quan ve la fira, bueno, doncs això. I no aniràs pel carrer i estaràs fent la feina i de repente apareixerà algú, sí. Pep, no me cantaràs algo? Sí, T'ho passa? sí. No me cantaràs algo, no, o dir-me coses, com per exemple tens darrere, ho vaig explicar també, en el Levante m'ho van comentar, un home que m'ha explicat lo d'una abueleta i tot això, la gent quan te'l veu, Pep, és molt xulo, està molt bé, la veritat és que estic molt content. És com a recopilador d'històries, no? Pues sí, jo crec que sí, podríem alegar-ho d'aquesta manera. I no t'agradaria dedicar-te exclusivament a la música? Sí que m'agradaria, el que passa que no pot ser. Està tot molt malament i no pot ser. I si és en València és pitjor, o sigui, és més complicat? Sí, també. La veritat és que una vegada eixes, potser vas a Mallorca o vas a Catalunya, o com ha estat a França, que parlen occità i això, encara t'entenen, però a la part de el que és la banda de Castella d'això, potser és una miqueta més difícil, aquest tema. Però bé, anirem aguantant. Es un gesto en el cual el gobierno libera gran cantidad de integrantes de la FARC que estaban en la cárcel
para buscar la liberación de nuestros secuestrados. Debemos llamar a todos los ciudadanos del mundo para hacer causa común en la búsqueda de la liberación de la doctora Clara Rojas y de su niño Emanuel. Yo les voy a contar todo lo que sé. Todo. Sí que vienen de lejos. Ay, que trajeron un pelado. Ese niño no puede salir de la selva y nosotros no podemos cuidarlo. Yo soy un hombre que se internó en la selva para salir rico y no encontró más que hambre, violencia y enfermedad. Dígame, Crisanto, ¿qué hizo con el niño? ¿Usted no sabe que ese niño es un tesoro para las FARC? ¿Dónde está el niño, carajo? A mí no me matan a los míos y que me lleven por delante. Bàsicament conta les peripècies que una família en la selva colombiana passa perquè té que cuidar a un bebè que els dona les FARC per a que el cuiden. És una pel·lícula prou dura en la que apareixen escenes de tortura que com que se t'encongia l'ànima. La pel·lícula m'ha impressionat moltíssim perquè la veig molt natural, és quasi com un documental i me va impressionar molt la forma de vida que tenen tan crua i tan extrema. Suposo que l'han fet així tal com és. No és molt alegre, sí que m'haguera agradat que haguera tingut un final més feliç, pot ser, però si la història ha sigut així, suposo que no es pot canviar. Luis Tosar està genial, com sempre. A mi m'encanta. Ja anava predisposada a veure a Luis Tosar i m'ha encantat, com sempre. Comparat amb altres pel·lícules on fa del malo malíssim, en esta pel·lícula fa de bo i és que li pega igualment el paper, no hi ha un paper en el que estigui ahí clavat. Hi ha persones a qui sí que la recomanaria, però altres, si sols van amb la intenció de passar una estona divertida al cine i passar-ho bé, doncs no, hi ha que anar amb una altra intenció. A gent de la meva edat, no especialment, perquè normalment el que busquen és riure's una estona, una historieta d'amor, no, esta és una història dura, que fa falta anar preparat per a aguantar-la. El Gran Teatre de Xàtiva és avui l'escenari d'encontres i així disfrutem de la conversa i de la música de Pep Jimeno, Botifarra. Pep, quin és el futur, des del teu parèixer, de la música popular valenciana? Pues el futur, jo el que estava dient és que ho veig una miqueta agre, però la veritat és que n'hi ha molta gent, per sort, que canta. Parla a nosaltres i la veritat és que tinguem de molts palos, quant al rock, al folk, no sé, la veritat és que el que passa és que, clar, si este tema s'ha d'ajudar, perquè si no s'ajuda, això no... La continuïtat no estarà assegurada. Això està clar. Això és samarreta descoberta, per supost. I quins projectes tens tu pensat portar endavant ara, pròximament? Projectes? Ara estic amb el de Botifarra Banda i, bueno, m'agradaria fer un disco de cançons de xiquets. Això seria novedós. De cançons que en sé, moltes sé, fins a cançons d'espantar pardalets. Perquè abans els xiquets es portaven als tarongerals a l'ojeo, que diem per així, en uns pots a fer ruïdo i cantaven pardalet, no em piques el blat, que és del meu cunyat blat, i es començaven a cantar cançons, moltíssimes cançons. També tenen totes moltes raons de per què es cantaven. També tenen una funció, no? Sí, per supost, totes tenen una funció. I quan estàs en aquesta feina que estàs fent de recuperació, què és el que més satisfacció et pot donar? El que més satisfacció em dona la gent jove. De veure la gent jove que li agrada, jo dic que això segueix. És el que més satisfacció. Tot és fandangos. La gent jove i la gent major, per supost, i la gent... Bueno, jo estic entre Pinto i Valdemoro, no? Ni jove ni vell, però això és la satisfacció més gran, de veure la gent jove el que agrada i d'això, i dir, bueno, doncs, aquesta gent se'n recordarà un dia, el tio Pepe Botifarra cantava el Cant de Batre, o cantava una cançó de Plegar Olives. Cant de Batre. M'agradaria que acabàrem este programa cantant-me un cant de Batre. Hombre, doncs jo sóc un borratxo dels cants de Batre. Els cants de Batre es cantaven en l'era, s'alçaven de bon matí i a granar l'era, després, quan ja la tenien agranat, tiraven un xorret de vinagre per a que les formigues no d'això, i es posaven a escampar les garbes. Diu que a juliol bat qui vol, o les garbes al sol, i d'ella començaven a cantar el cant de Batre.
anaven en l'animal, un macho, una haca, un burro, el que tenia, cada un el que tenia, i conforme anaven arreant, anaven cantant. No es cantava en música, es cantava a pèl. Este que vaig a cantar, el que vaig a cantar-te és un trosset de la teva comarca, que és molt paregut, de la Valldigna, i un altre que me'l va ensenyar el tio Batista Punges, que ja vos he dit adés, que es va deixar farà 4 o 5 mesos. I diu: Arriaca, jo no cante per la veu, ai, ni tampoc per la seguida. Opala! Ai, cante per un ami meu, que per mi donaria la vida. Ai, jo no cante per la veu, Acacio. Preciós, la tasca és molt bonica. Ha sigut un plaer estar avui amb tu, El plaer ha sigut Pep, de veres. Gràcies. I he disfrutat moltíssim. I de veres, ojalà continuï aquest interès per la música tradicional valenciana, que no es perga mai. Que així no siga. Ara nosaltres deixem a Pep i continuem amb els llibres que ens recomanen. Estoy leyendo Asesinato en la Plaza de la Farola, de Julio César Cano. Es una novela, va sobre un asesinato que ocurrió en la Plaza de la Farola y a partir de ahí pues les pesquises para resoldre el asesinato. Estic llegint La tradició de Roma, un llibre de Santiago Posteguillo. És una trilogia i és la tercera novel·la que he llegit. La novela va sobre un cas d'assassinat d'un indigent, un suposat indigent que troben en la plaça de la Farola, en un caixer de la plaça de la Farola de la ciutat de Castelló, i com va la investigació, l'arribada d'un inspector per resoldre el cas que ve de Barcelona, que és descendent de la província de Castelló, i com resolent el cas se troba en situacions que en gent coneguda de Castelló que ell coneixia, que feia molts anys que no havia vist, zones, pobles. Mira, la novel·la va de la vida d'Escipión. És un general romà. Comença quan ell naix en la primera, perquè és una trilogia, jo estic en la tercera novel·la. La tercera novel·la és el final, però vaja, que a més comença del naixement, després batalles d'Aníbal, posteriorment quan té el seu fill, i el final m'imagino que serà la mort, encara no ha arribat, però sí, està molt bé. Te du a Roma, ho vius, m'apassiona la vida romana, l'època romana era una època bestial per viure-la, i aquest llibre te porta a Roma. Recomano el llibre a qualsevol persona i sobretot gent, si és de Castelló, que pot conèixer els puestos, els pobles que hi són i a vegades inclús te pareix que coneixes a la gent. Sí, per supost que la recomane a tots els públics. Sobretot aquells enamorats de Roma, de l'època romana, la recomane totalment. Sí, per a mi un 10. Ací teniu Crònica Negra, que és una novel·la policíaca però amb un rerefons històric especialment valencià. Estem en l'any del senyor de 1987, és a dir, en les acaballes d'allò que era la transició, i es produeixen a la ciutat de València i als seus voltants, inclús a les fronteres del regne, una sèrie d'assassinats que un jove policia haurà d'investigar tal com marquen les regles del gènere policíac. Ara bé, es tracta d'uns assassinats molt particulars, assassinats d'historiadors que s'han ocupat del segle XIII, del segle XIII valencià, període fundacional marcat per la polèmica. Jo diria, per acabar, que és una novel·la policíaca amb valor afegit, amb molts valors afegits. Hi ha la intriga, però hi ha la reflexió i, no ho oblidem, hi ha també l'humor, perquè siga la matèria dels somnis de què parlem, l'humor no l'hem de perdre. El tema está en cómo convives, cómo consigues hacer una cocina valenciana, en el sentido estricto de la palabra, vanguardista, que por lo tanto no es de ningún lugar, y tal vez todo esto se matiza por el producto, ¿no? Que te va dando otra vez referencias locales y que te van otra vez haciendo aterrizar dentro de una ida de olla, ¿no? Por decir de alguna manera.